Benvinguts a la Colla Vella de Diables de Santa Coloma de Gramenet. Persones de Santa Coloma van decidir que ja n'hi havia prou d'estar confinades dintre de cossos. Havia arribat el moment de sortir al carrer i deixar lliures les diableses i diables que portaven dins. Els correfocs d'estiu i hivern de la nostra ciutat van ser les nostres primeres passes i a poc vam anar creixent i coneixent altres colles. Vam visitar fins i tot altres terres com Alemanya, França, Cabra i Castrordials, més recentment. Durant el pas dels anys, ens hem arribat a empapar de múltiples disciplines d'arts escèniques, com ara bé els malabars, el teatre, l'expressió corporal, creant així grans espectacles d'allò més despamperàntics. Les vestimentes i els bàrtols s'han anat adaptant a les generacions i habilitats que han anat donant vida a la colla durant el pas del temps. I ara, acabat de sortir del forn, tenim una meravellosa col·laboració al videoclip de Làgrimes de Sangre, insòlita i herètica, on som les protagonistes d'una gran festa pagana, envoltades de jocs, màgia i rap. A dia d'avui, seguim avançant, aprenent i alimentant la nostra passió pel foc i esperant poder tornar-nos a veure ben aviat cremant els carrers com mai ho hem fet abans.